Bé, és un debat que és interessant perquè en realitat no, hi ha qui li vol doncs, que els carrers no parlin de res, que parlin de coses molt comunes, que no generin gens de malestar. Al llarg de la nostra història, la frase del nom fa la cosa l'hem vist diguéssim en moltíssimes ocasions i és normal que els ciutadans sentin inquietud per veure com estan nombrades els seus principals espais de convivència i que facin propostes. A mi em sembla del tot saludable. I fins i tot aquestes que impliquin tant una tensió política, amb aquesta irrespirable fractura que vostès sempre fan gala i que després nosaltres doncs, no veiem enlloc. A mi personalment i particularment el que m'ha generat sempre fractura ha sigut que existís una plaça del Rei a Sant Cugat. Doncs avui els hi confesso que estem força, per no dir molt contentes, perquè justament intercanviem els valors d'aquests dos noms, no? Perquè precisament és cert que el nom fa la cosa. Intercanviem una plaça en honor a un senyor que té uns privilegis per sobre de la resta de mortals, que a més va adquirir uns privilegis medievals, que a més va adquirir via venèria del seu pare, que va ser posat per un dictador, que ningú no l'ha escollit i que ningú el pot ni tan sols criticar. Per tant, estem completament, jo penso avui fent un acte de reparació i de justícia, perquè precisament l'intercanviem per un nom que, és veritat, no suscita el consens, diguéssim, desitjable. Jo, hi ha molts arguments, tant del senyor Pere Soler com del senyor Ramon, que fins i tot els comparteixo. Però penso que l'1 d'octubre no és només una data. Per cert, senyor Soler, s'ha deixat una efemèride important. Deixi'm que li faci. El dia en què dimiteix Pedro Sánchez com a secretari general del Partit Socialista també va ser 1 d'octubre. Disculpi, no té res d'acritud. No, perquè això de les efemèrides, és veritat, és confós i és un ànim a la vegada. L'11 de setembre, per tots els catalans, a ningú se li acudeix pensar que sobrepassa l'11 de setembre de l'atac terrorista que vam patir a Nova York per sobre de l'11, i tampoc amb el d'Allende, tot i que molts hi convivim amb aquestes dues dates i sabem donar-li els continguts necessaris. Deia doncs, que precisament s'intercanvien els continguts i els continents d'aquesta plaça, precisament ho posem l'1 d'octubre, que va ser l'empoderament popular que va demostrar que sí, que si la gent vol, tot és possible. Per vostè segurament, tota aquesta gent que va estar organitzada a Sant Cugat, tota aquesta gent que van dormir als col·legis, que van fer un acte de comunitat absolutament inèdit, no defensaven coses en què vostè estiguessin còmodes. I per això no diem del 10 d'octubre, ni del 27 d'octubre, ni d'altres dates, estem dient precisament no estem dient nosaltres, és una proposta ciutadana, però estem dient una data en què molta part de la ciutadania santcugatenca va participar d'una forma activa i vivencial. L'1 d'octubre va significar un abans i un després, i això ho estudiarem en la història, però ho estudiarem sobretot en les nostres històries personals. Va ser el dia, va ser el súmum de la desafecció amb l'Estat i amb el marc legal en el que estem inscrits, i això, els hi agradi o no els hi agradi, va ser així. I per tant, és del tot just que tingui efectivament doncs, una plaça. Nosaltres no serem qui farà fetichisme d'una data en si mateixa. Esperem que d'1 d'octubre n'hi hagi moltíssims més, de dates en què la gent efectivament s'empoderi i demostra que sí, que quan el poble mana, el govern obeeix. Simplement dir que moltes gràcies a les entitats que ho van proposar, que és una proposta que nosaltres agafem molt gustoses i que ens felicitem doncs, una vegada més, pels del sí, pels del no, per tota la gent que va participar l'1 d'octubre, que a vegades ens els oblidem, i per sort i per fi podem dir adeu al Borbó i fins mai més. Senyor Benejam, no, nosaltres no ens trobarà defensant cap monarca, i menys si li hem de pagar les festes nosaltres, entre tots els ciutadans, ni Jaume I, ni els Borbons, ni Perico dels Palotes, no ens hi trobarà, no defensem aquest tipus d'organització, ens sembla medieval, ens sembla anacrònica, i ens sembla que sí que s'ha de poder revisar. Per tant, el convidem a fer una proposta en aquest plenari, per exemple, d'una consulta sobre la monarquia i l'acceptació que té la monarquia a la nostra ciutat, i jo crec que s'enduria a vostè una sorpresa del rebuig que genera aquesta institució que a sobre hem d'aguantar els seus vodevils dia sí dia també obrint les notícies. La diferència entre vostès i nosaltres és que a nosaltres no ens suscita confrontació un referèndum. És que vostès han dit és que el referèndum suscita confrontació. Com poden dir que preguntar al conjunt de la ciutadania suscita confrontació? El que suscita confrontació són la retaïla de declaracions, d'agreujants i d'insults que hem de sentir cada dia per defensar la ideologia que nosaltres defensem, que és l'emancipació i la sobirania del nostre poble, i que tenim dret a decidir i que no ens poden aniquilar la nostra forma de pensar. Si això els suscita confrontació, tinc una mala notícia. Nosaltres seguirem estant aquí. Per tant, parin de parlar de confrontació i busquin vies de diàleg real, no de l'insult i la difamació, que és la que estem veient tots aquests dies portada rere portada. Simplement,
dir també el 15M, doncs també ens sembla bé que hi hagi un carrer en honor al 15M. És cert, la història és molt més ràpida que no era abans i segurament passen moltes coses i es virtuen molts elements, però això és la història viva també de la nostra ciutat. La República va canviar tots els noms, fins i tot el de la ciutat, pels pocs anys que va estar, i bé que la gent va fer adscripció a aquell nom, no? Segurament també tenia detractors, segurament hi havia molts seguidors de Sant Cugat, no? En canvi, Pins del Vallès va ser el nom oficial, per tant, ni fem un drama, diguéssim, absolutament irreversible, ni massa res més. Simplement, creiem que és un element que no posa llenya al foc, simplement que respon a una necessitat i a una voluntat, i per això hi ha hagut una demanda ciutadana amb tantíssimes signatures, i pensem que precisament el referèndum, precisament la figura del referèndum, no els hi pot generar confrontació en si mateixa, perquè és l'eina democràtica per excel·lència que ajuda a dirimir els conflictes.